utilitzem per retocar imatges es diu GIMP, d'acord? I aquí el tenim instal·lat, en aquest ordinador ja els tenim instal·lats. Anem aquí a la barra del Windows, aquí baix, i escrivim GIMP. Igual ja us surt perquè l'hem estat utilitzant últimament, d'acord? Us ha de sortir GIMP 2.10.30. Per obrir el programa fem un clic aquí i tarda una mica a engegar, però es va obrint. Aquí, quan l'obrim, és com si tinguéssim una taula només. No tenim ni paper, ni foto, ni tenim res aquí. Llavors, el que farem avui serà dibuixar amb l'eina pinzell. I el que hem de fer primer és posar un paper sobre la taula, si no, no podem dibuixar. Llavors, com es fa això? Es fa des de fitxer, nou, i en aquest cas li canviarem les dimensions. Aquí posarem 600, aquí posarem 600 també, no ho farem tan gran. I aquí a opcions avançades el color de fons el farem transparent. Ara ho tornaré a repetir, d'acord. I ara tot just hem acabat de posar un paper sobre la taula. El primer que farem serà agafar aquesta eina pinzell. Aquí a l'esquerra, on teniu totes les eines, feu un clic aquí pinzell i a l'esquerra de tot tenim els colors. Quan jo vull, ara per exemple, en el meu cas, el color de primer pla és el blau. Per tant, aquest pinzell, si jo em poso aquí a fer coses, és blau. Per canviar el color li faig doble clic aquí i, per exemple, si vull un vermell, faig un clic aquí i li dic d'acord i canvia a vermell. Si aquesta eina d'aquí, això d'aquí no ho tinc, no puc fer absolutament res i l'he de treure d'aquí, de finestres, diàlegs acoplables i opcions de l'eina. Llavors, normalment m'apareix a la dreta, però jo la puc agafar i arrossegar cap a l'esquerra. I ara ja la tinc aquí. I sense això d'aquí no puc fer res, quasi bé res. Per esborrar, aquí tenim una eina que es diu goma. I la goma també aquí té mida i li puc canviar la mida. Si vull esborrar molt bèstia, molt ràpid, doncs li poso una mida gran. Si vull... Sí, ara us ho ensenyo. Si vull esborrar només un trosset, poso la goma més petitona. Imagina que només vull esborrar això i aquest el vull deixar. Aquest m'ha agradat i el vull deixar així. Doncs canvio l'eina. Si m'equivoco, vaig a Edita, Desfés, o Control Z. Si apreto Control Z diverses vegades, se'n va desfent tot el que he fet abans. Aquí, Edita, Desfés, o amb el teclat prement el Control Z. Una altra eina que tenim és per acostar-nos al full. Mireu aquí la pantalla un momentet. Tinc una lupa que quan clico la lupa a les opcions de l'eina em surt o amplia o redueix. Si està marcat redueix, jo faig un clic i s'allunya. Si clico amplia, faig un clic i s'apropa. També puc prémer la tecla control i si apreto la tecla control no cal que faci un clic aquí. Em canvia el símbol, ara té un més, apreto control i em fa el contrari. I així no he d'estar clicant aquí. D'acord? Per fer zoom, per apropar, per allunyar. Aquest és el de prova, sí. No. Mira, quan tenim una cosa ja està, ja l'he acabat. L'hem de guardar. Llavors, hi ha dues opcions. Quan jo vull continuar, per exemple, aquest està inacabat i demà vull continuar, fem anomena idesa. Però avui no és el cas. Avui imaginem que això ja està acabat, li diem anomena i exporta. És molt important, anomena i exporta. Però això no et deixarà mai No, si fas anomena i exporta, ja està. Hauries de tornar a començar. Si faig anomena idesa, encara puc rectificar. Com que ja hem acabat, que només estem fent pràctiques de pinzell molt senzilles, li fem anomena i exporta. Aquí li poso el meu dibuix, o li poseu el vostre nom,
i desem. Ho desem a l'escriptori, perquè així no ho perdem, d'acord? El meu dibuix mar, per exemple, i faig un clic aquí a escriptori per desar-ho. Ja em surt en PNG, això no ho toquem, ho deixem així que ja ens està bé, perquè PNG... El meu dibuix i el teu nom, sí? Sí, .png, que això ja us surt, d'acord? Ho guardem a l'escriptori, de moment, ho deixem a l'escriptori, aquí li diem exporta 2 vegades, exporta i aquí exporta, i ara ja queda l'escriptori guardat. Recordeu que el Google Drive és meu, tot el que tinc a dins del Google Drive, si jo no dono permisos, no ho pot veure ningú. I ara el que farem serà donar els permisos perquè la gent ho pugui veure. Aquí no cal ni obrir-lo. Amb el botó dret del ratolí li dic compartir, en català comparteix, i aquí baix, que és la que necessito per penjar en el curs, obtenir l'enllaç, aquí ara ens posa restringit, vol dir que només ho tinc per mi, aquí li hem de dir canviar a qualsevol persona amb enllaç. Em fer un clic aquí i ja em diu que qualsevol persona que tingui l'enllaç el pot veure, copio l'enllaç i queda en memòria. Ara aquest enllaç està en memòria en l'ordinador. Aquí obriré el curs de Competic. Sí. I quan entro, ara tornaré a entrar al curs, inicies sessió, mira, ja et surt, i a sota poses la contrasenya. Competic 2, no? No, Competic ho estàs fent. Sí. Aquí, a pàgina d'inici, ja el tenim aquí, Competic, Competic 1, ja el tenim allà, I ara el que farem, jo he copiat l'enllaç del Google, encara està en memòria, o sigui, per moltes coses que faci, segueix en memòria. I estem en aquest bloc del C5 i estem en la tasca, en el fòrum, aquest, dibuixant amb el pinzell. Doncs faig un clic aquí al fòrum exercici 1 dibuixant amb el pinzell, afegeixo un tema de davant nou i li poso aquí el meu dibuix. Lliure, per exemple. Tot i això encara està en memòria l'enllaç que hem copiat del Google. Llavors normalment fem això. Clica aquí per veure el meu dibuix. I aquí el nom d'usuari és la teva primera lletra del nom i el teu cognom i el teu DNI de contrasenya, amb la lletra majúscula. Era sense enya, no? Perquè ho has posat sense enya. Sí. Doncs crec que era en final que l'agafava. Vale. No, doncs no. A veure, espera. I aquí envia el fòrum, José? Això anirem fent molt, no et preocupis perquè ho farem moltíssim. I ara aquest teu dibuix ja el podrà veure tothom. Tu pots veure, per exemple, el que va fer la Maria Carmen fent un clic aquí.